Des de l'any 1924, Rubí ha comptat amb la representació dels Pastorets, una de les tradicions de la ciutat durant les festes de Nadal. Enguany, la interpretació de l'obra anirà a càrrec del grup escènic del Casal Popular amb la col·laboració de l'Escola de Sardanes Flor de Neu. L'obra es podrà veure els dies 22, 23, 29 i 30 de desembre. Cada any intentem renovar una cosa o altra perquè acostuma a ser un públic bastant fidel, vull dir, cada any va repetint i ens agrada això, doncs, sorprendre una miqueta el personal que ve, no? I si podem al boca a boca agafar una mica més de públic, doncs millor, no? Per la seva banda, els Dimoniets, representada pels més petits, tindrà lloc els dies 12 i 13 de gener i comptarà amb música en directe dels alumnes i professors de l'Escola Municipal de Música de Rubí.